Avui fem un viatge espacial. No el farem amb cotxe, el farem nadant. Vinga, que estàs plim, plem, però si mires mar endins, plim, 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 al fons donen bon color, plim, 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 del mar. Les maduixes, les maduixes, ballarines del mar, les maduixes del mar. Els peixets, un relaxa, sempre van. Si el primer es gira, tots a l'hora ho fan. Però ells neden tots ben junts, perquè així és com ells es troben ben segurs. Peix, peixet, no caiguis. Molt bé. A fons del mar m'encanta. Si podem passar-nos una...